places allotjades al barri del Poble Nou per part de l'Ajuntament de Barcelona el passat 24 de juliol encara no s'ha materialitzat a dia d'avui. El derecho a la vivienda no deben hacer luchar a ningún humano para acceder en ella. Hay crisis. Políticos no hablan de las. Hay crisis. Pues cuéntaselo a quien le importa. Hola, una pregunta. ¿Están yendo a la manifestación? Ya se ha hecho. ¿Se ha hecho? Sí. ¿Y éxito? Sí, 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 mucho. Mucha gente. Gracias. Bueno, nos dicen que somos invasores, que les robamos. Se ha terminado. Yo soy español y yo no robo a nadie. ¿Qué tal? Yo vivo aquí libre. Significa ser plural. Claro, significa ser de todas partes. La bandera de España tiene un hueco para blanco, cada... negro, judío, cristiano, de todas. Hispanos somos de todas las razas. Sí. Claro. Por ejemplo, si un catalán va a Madrid, ¿puede hablar catalán ahí? Por supuesto. De hecho, lo hace, ¿no? Coses realment escalofriants, com que familiars diuen que quan el van veure tenia la cara absolutament destrozada. Bueno, el context general és la violència policial que passa al Raval, bueno, no només al Raval, i el context d'impunitat en què es passen aquestes coses. No? La setmana passada van ser convocats els últims 30 propietaris dels terrenys afectats per la Mat de l'Empordà. A casa ens passen 170 metres, però hi ha moltes més cases que passen molt més a la vora. I que n'hem de donar el nostre braç a torcer, perquè aquestes són les nostres terres. Por desgracia tenemos que acudir aquí al consulado para protestar por las políticas de deportaciones que están realizando el gobierno francés. Una niña gitana menor de edad ha sido deportada, detenida cuando bajaba de un autobús proveniente de una excursión. ¡Pobres gitanos! ¡Solo nos queda el arma de la palabra! ¡Hacen tras internamé! Hem reunit aquí per posar de manifest la mort de l'Alic, un intern del centre d'internament d'estrangers a Barcelona, de la zona franca. Que... Alic ha quedado con ganas d'abraçar a su hija. Bueno, después de 3 meses de lucha, nos hace falta, como veis, en este campamento nos hace falta de todo. Hemos estado de piquete como hemos tenido que estar, defender nuestro puesto de trabajo y hacer y actuar como hemos tenido que actuar. Atacar donde más nos hace daño, ¿no? Que son estos espacios donde nos podemos juntar libremente, expresarnos. ¡Pedazo, gente! ¡Que no tiene nada! ¡Están con estas casas! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Los felicito! Que és el que nosaltres aspirem. Llavors, les 4 reivindicacions que hem fet servir en aquesta vaga són l'oferta de màsters públics, després tenim l'altra reivindicació, que és el fraccionament de la matrícula, perquè entenem que amb una matrícula es que van dels 1.500... Parlem d'una empresa que, tot i ser pública, funciona com un ens privat, amb una direcció opaca, cleptòmana, que s'embutxaca milers d'euros cada any. El desallotjament aquí al carrer Carròs d'una vivenda. Ustedes, para poder llevar a cabo el tema sin problemas y que todo vaya bien, ustedes se apartan, se ponen unos metros boca abajo, aquí.
Estem al voltant de la plaça Sants. Veiem un fort dispositiu. Resistència! Fora del barri! La gent sembla que es produirà una càrrega. A donar porrazos, la gent ha entrat a dintre del local de la directa i de la ciutat invisible que està aquí al costat i han, amb un cop de porra doncs, han trencat el vidre i han, bueno, clar, els vidres han esclatat cap a dins. I... fruit del conflicte polític que és el Pla Caufec, que des de més de 20 anys el tenim a Esplugues instal·lat. Que estan jutjant a 6 persones per una manifestació que va es va produir el 2007. Hem organitzat una concentració contra el pagament il·legítim quan el Castor va ocasionar nombrosos terratrèmols a les Terres del Sénia i a més és un projecte faraònic que ens va posar en marxa. He llegado aquí a las 7 y he visto una unidad móvil ahí y la Guardia Urbana y he pensado, están rodando una película. I hi ha hagut 3 o 4 cops molt forts, he trencat les dues ales de la porta de Casa de la Muntanya, que és una porta antiga molt pesada, i l'han destrossat amb 3 cops, i agents armats amb pistoles, a la qual ens ha dit que era un registre que venia del número 3 de l'Audiència Nacional i que buscaven material relacionat amb artefactes i propaganda anarquista. Són formes de dir-nos, pareu els peus, i són formes de dir-li a la gent, aquests, mira, són terroristes i mira què els hi passa per ser terroristes i per fer el que fan. Creiem que és una forma pues, de una campanya per terrorificar, perquè la gent agafi por i els que ens movem pues, ens paralitzem o ens dediquem a l'antirepressiu. I... Kobane liberada. Felicitaciones a la humanidad, al Kurdistán y al pueblo de Kobane. Así anunciaba oficialmente el portavoz de las IPG, Polat Kano, la completa liberación de la ciudad del ataque de Daesh este lunes de 26 de enero. Hoy se cumplen 9 años de una lucha difícil, intensa, dolorosa e incansable. Por la gente también de justicia más para Andrés Benítez, justicia para Yacir. Hoy día estamos concentrados frente a la cárcel, centro de tortura de Adrián II, para solidarizar tanto con José Antonio Becerra, preso que lleva 36 días de huelga de hambre, como también con todas las presas y presas que tienen que padecer, ¿no?, el régimen carcelario. Bruixes d'arreu, prepareu les escombres perquè arriba el Justici Feminista. Torna la manifestació nocturna del 7 de març. Ja fa 5 anys que dones lesbianes i trans feministes
Ahir es van expressar les primeres mostres de suport a les encausades que estan en perill d'ingrés a la presó per la protesta contra les retallades del govern de Ciu, el 15 de juny del 2011.